volverá, no os preocupéis. Bona tarda a tothom, moltes gràcies per venir a aquest acte, que és el primer acte de la cloenda de la capital de la cultura catalana. Moltes gràcies per seguir. Benvolguda la nova consellera de Cultura, Maria Àngela Vilallonga, delegat del Govern de la Generalitat de Catalunya, Ramon Ferrer, directora general de Patrimoni, Elsa Ibar, directora dels Serveis Territorials de Cultura a Lleida, Miquel Àngel Cullers, director de l'Arxiu Comarcal de la Sagrada, Dolors Montagut, de regidors, companys de país del consistori de Cervera, alcaldes i alcaldesses de la Segarra, director de l'organització de la capital de la cultura catalana, Xavier Tudela. Moltes gràcies per seguir a tots vostès. Avui és un dia molt important per Cervera i per tant també és important per la gent que ara ens toca passar al davant de l'organització de la paella de Cervera i de tots els actes que s'han fet relatius amb la capitalitat. Avui també és un dia molt important perquè ens fan un regal des de la Generalitat, sembla que ens han portat bé aquest any i després de treballar aquest any intentant de portar la capital cultural, que porta la cultura al màxim expressió a Cervera amb les nostres possibilitats, doncs ens fan un regal. I aquest obsequi és aquest exemplar del llibre de privilegis de la ciutat de Cervera. És un llibre singular per la ciutat i compta amb un extraordinari valor històric. Per això, el 1999, el Govern de la Catalunya el va qualificar com a bé cultural d'interès nacional, escrit en llatí sobre pergamí, en el llibre s'hi reglamenta el règim municipal de la ciutat i l'organització política administrativa del seu Consell. Així mateix hi consta la hisenda, la fiscalitat, l'administració de justícia, la protecció de l'activitat econòmica i mercantil, entre d'altres de la qualitat. És un orgull, com a pare en cap, poder recollir i acollir aquest bé matrimonial, que és un de la ciutat impulsat per la Cervera del segle XIV. Posar-lo a l'abast de tothom i posar-lo a l'abast de tothom en el nostre arxiu municipal, comarcal. Moltes gràcies a la Generalitat i a l'equip de la conselleria per fer-nos possible que avui puguem ser aquí i ens facin entrega que depositarem a l'arxiu comarcal. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per ser aquí. I ara el protocol, em sembla que toca que donem la... Donem la d'ells. Ja ha marxat. Em sembla que ara fem... l'entrega. He de signar el llibre d'honor. Sí, exacte. Ens hem de fer una fotografia, donar el llibre de privilegis. Doncs fem això. Oi que sí? Exacte, exacte. Vinga, procedim. Doncs procedim. Si vol... Com ho fem? Lectura del... O primer parlo. Si vol signar... Doncs vinga. Ens hem dit això, que sí? A veure. Sí.
Que s'està acabant el full. Ja li queda... Ja li queda... La lletra es va empetitint i el full es va acabant. Sí. Al final... Com ho farem? No, a ser més pot... Es pot... Es pot... Sí, per fer parla de... Està. Posem la data aquí dalt. Fins a l'última cantonada, eh? Sí, sí. Ja està. Sí, però no, no sóc tan previsora, no. Bé, us ho llegeixo, oi? Que sí, que és el que es fa en aquestes ocasions i ja he tingut el goig de fer-ho unes quantes vegades en molts llocs del nostre territori, estimat. Em poso el micro i així em sentiu més bé, oi? Bé, 21-12-2019, 21D. A la paeria de Cervera, aquestes paraules meves, en la tercera visita a la ciutat, però primera visita oficial. És un goig poder signar en el llibre d'honor. Cervera és una ciutat que tota ella és cultura, més d'una desena de monuments i edificis declarats B5, una universitat i des d'avui un segon llibre de privilegis que tinc el privilegi, entre comes, de donar a la paeria en nom del Govern de Catalunya. Tot això s'esdevé un 21 de desembre, quan celebrem l'acte de cloenda de la capitalitat de la cultura catalana d'aquest 2019 que Cervera ha ostentat, i el dia també que passarem la penyora al Vendrell. Tot un honor i un dia històric per a l'antiga Kerbària. Cometes, altra vegada. Servir el comú quan l'hora arriba és llei de tota democràcia, tanco cometes, digué Nicolau d'Olber, i ens hem de fer nostra tots aquells que ens dediquem al servei del comú, també en temps difícils com els d'ara, que tenen, però, un bri d'esperança. Vostra, Maria Àngela Vilallonga, consellera de Cultura, Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. I ara em deu tocar continuar parlant de tot això que acabo d'escriure aquí, que ve a ser la síntesi i el resum del que representa aquesta meva visita oficial avui a Cervera, acompanyada d'una part important del Departament de Cultura. Saludo l'il·lustre o l'il·lustríssim paer i a tots els regidors de la paeria de Cervera, però també saludo el senyor Ramon Ferrer, que és el delegat de la Generalitat a les Terres de Lleida, saludo també a Miquel Àngel Cullerès, que és el delegat d'aquesta consellera als Serveis Territorials de Lleida, de Cultura, saludo a Elsa Íber, que és la directora general de la Direcció General de Patrimoni Cultural, saludo també
el senyor Francesc Lluch, president del Consell Comarcal de la Segarra, el senyor Enric Cobo, cap del Servei de Coordinació de la Xarxa d'Arxius Comarcals, la senyora Dolors Montagut, directora de l'Arxiu Comarcal de la Segarra, i no saludo a l'alcalde del Vendrell, als regidors, la Magda Cussó, que és la persona que s'ocupa dels museus a la Direcció General, però m'aturo de saludar Xavier Tudela, Montserrat Tudela, i ara sí que m'aturo de saludar, perquè si no saludaria a cadascuna de les persones que sou en aquesta sala, i no és el cas que faci això, sinó que el que s'espera de la consellera és que doni suport a la paeria de Cervera com a capital de la cultura catalana que ha estat i que continuarà sent, que es clogui un any de capitalitat de la cultura catalana, no vol dir que la paeria de Cervera no continuï apostant per la cultura en majúscules des de tots els àmbits de la cultura de la ciutat, sinó que s'ha de continuar treballant per la cultura. Segurament que aquesta és la penyora més gran que deixem, oi, Xavier Tudela, a cadascuna de les ciutats que han estat capital de la cultura catalana, que des que ho han estat no podran deixar de ser mai. Per tant, aquesta és la feina que li toca al PAE ara, de continuar apostant fort, fort per la cultura catalana. Però jo sé que ell ho farà, com tots els regidors també ho faran, perquè Cervera, com he escrit aquí, és una capital de la cultura catalana en totes les de la llei, diríem. Cervera té totes aquestes edificacions que són vecins des de fa molts anys, que la Generalitat ja va donar-li aquest títol de bé cultural d'interès nacional, i en conseqüència s'han de tenir molta cura de tots aquests edificis i monuments. I això ja sabem que no és fàcil, no és fàcil des de cap punt de vista, no és fàcil perquè s'ha d'apostar pressupostàriament i s'ha de voler fer. La Generalitat de Catalunya sempre estarà al costat de la paeria per donar suport. Com m'agrada dir en les meves intervencions, hem de ser tots junts, no només l'Ajuntament i la Generalitat, sinó també la Diputació de cadascun dels llocs. Amb les diputacions hem de ser uns grans aliats, totes tres administracions, perquè només d'aquesta manera podrem arribar més lluny. Poder sols, cadascun de nosaltres, arribaríem més de pressa, però certament junts farem molt més bona feina. L'altre motiu de joia d'aquest dia d'avui és el llibre de privilegis, oi? El llibre de privilegis, que ja és el segon llibre de privilegis que tindrà la paeria de Cervera. No sé si hi ha gaires llocs a Catalunya que tinguin dos llibres de privilegis com a la paeria de Cervera. En tot cas, ho hauria d'estudiar, potser algú m'ho podria dir. En fi, penso que és molt important que la Generalitat de Catalunya, des del Departament de Cultura i gràcies a l'encert de la Direcció General de Patrimoni Cultural, que sempre està atenta, aquesta direcció general, amb tot l'equip, per saber què hi ha al mercat. En realitat és el mercat. Hem de seguir què passa en el mercat. I quan hi ha un llibre com aquest, que mereix ser adquirit amb esforç, no ho negarem pas, amb esforç, que ho puguem fer, que puguem tenir els diners a punt per fer-ho i que puguem lliurar-ho al lloc del qual prové. I en aquest cas és la paeria de Cervera. Sabem que estarà molt ben conservat a l'arxiu i que Cervera podrà ensenyar aquest llibre de privilegis que s'acaba complementant amb l'altre llibre de privilegis que ja teniu. Bé, com a consellera de Cultura Llatinista, és un goig molt gran poder lliurar aquesta colla de pergamins relligats, que és això, un llibre de privilegis, una colla de pergamins relligats, escrits en llatí, és clar, que ens expliquen la nostra història, que després hi han de passar, primer, els filòlegs, no ho oblidéssim, perquè els filòlegs són els que fixen el text, i això ho sabem molt bé, i després ja hi passaran els historiadors, els qui sigui, però una vegada el text estigui ben fixat. Bé, jo sé que ja de l'anterior llibre de privilegis ja hi ha una transcripció publicada,
que ara és evident que s'haurà de contrastar amb aquest segon llibre de privilegis que tenim, que s'haurà d'editar una edició filològica crítica d'aquest llibre de privilegis i contrastar totes dues per veure què hi ha de diferent i què hi ha d'igual entre l'un i l'altre. Vaja, em fa molt feliç de poder, no sé si ara he d'escenificar que li dono, sí, ho puc fer i tot, ho escenifiquem. Doncs bé, ens aixequem perquè això mereix la solemnitat de fer aquest pas. La consellera de Cultura, en nom del Govern de la Generalitat de Catalunya, dona aquest llibre de privilegis. El podem obrir. Fins aquí ens ho deixeu obrir sense guants. Potser el podem deixar aquí sobre, perquè això és un estroc, oi? I podem treure el llibre de privilegis, sí. Fins aquí sense guants ho puc fer? Sí, ho puc fer. Molt bé. I ara podem fins i tot obrir el llibre. Quines guardes precioses d'aigua que s'han fet, que hi devien ser ja. I, en fi, aquí tenim, obrim el... És que em sap greu fer-ho sense guants. Jo crec que el llibre de documents del 1202 fins al 1333 i la compilació d'editar el que hi havia de les lletres fins i tot amb dibuixos. He vist alguns dibuixos? Sí. Tenim la pàgina d'aquest dibuix preciós que hi ha? Ens hi deixarem la vista aquí. Per nosaltres dos és un privilegi poder signar en aquest llibre de privilegis. Avui els privilegis són dobles, triples, en fi, per nosaltres. És en aquesta pàgina? Signo jo primer i després el paer, doncs encara fem una altra signatura històrica. Sí, quedem aquí sí, no. Per la història. I... tot això, d'aquí, per una filòloga, és, en fi, molt emocionant. La Montserrat Tudela ho sap, que també és filòloga clàssica com jo. En fi, m'hauria de tornar a posar les ulleres perquè vull llegir què diu aquí. D'acord. Molt bonic. Ho podríem llegir tot, si tenim temps. Podríem llegir-ho? Aquest manuscrit, ara intitulat Llibre de Privilegis i Ordinacions de Cervera, seguint el seu contingut textual, o Llibre dels Costalers de Cervera, seguint els dibuixos del seu primer foli, ha estat comprat pel Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya l'any 2019 a Faust de Dalmases Mestres, pel preu de... I fixeu-vos que aquí ho diu tot. No ens amaguem de res. Qui ha estat el venedor? I ara ho diré. Oh, tot això era per fer una mica de suspens. Pel preu de 50.000 euros. Ja no és pas poca cosa, però que és menys del que demanava, i això també ho sé, el senyor Dalmases. Per tant, també li donem les gràcies per haver rebaixat una mica el preu. Ara és de propietat de la Generalitat de Catalunya. Vegeu l'expedient 8.367/19 de la Junta de qualificació, valoració i exportació de béns del patrimoni cultural de Catalunya per encàrrec del Departament de Cultura. Ha estat enquadernat també enguany per Josep Combres i Riu a Barcelona. El paper d'aigües de les guardes, que és això que ens ha meravellat quan ho hem vist, és fet per Montse Buixó i Marçà, Barcelona, octubre de 2019. Doncs
Això és fantàstic. Cervera, 21 de desembre de 2019, que és el dia que signem i és avui. Doncs vinga. Moltíssimes gràcies. És la importància d'això, però sí que un petit detall per recordar avui, doncs em recordo d'aquest any que la Generalitat, igualment que la Diputació i igualment que l'Organització de la Capital de la Cultura Catalana, ens ha permès gaudir d'aquest any de poder ser el centre de la capital cultural de Catalunya. Moltíssimes gràcies pel suport de vostè i de la Generalitat. Benvinguts a Actualitats. Honorable senyora Maria Àngela Vilallonga, consellera de Cultura de la Generalitat de Catalunya, il·lustríssim senyor Joan Talanc, president de la Diputació de Lleida, senyor Xavier Tudela, president de l'Organització Capital de la Cultura Catalana, il·lustríssim senyor Kenneth Martínez, alcalde de Vendell, i també moltes gràcies a l'agència de moltes altres autoritats, que per no fer llarg no les dic totes. Moltes gràcies. Moltes gràcies, serveïns i serveïnes, segarrencs i segarrenques, moltes gràcies, catalans i catalanes, que avui ens acompanyeu en aquest acte de cloenda, un acte molt important per nosaltres. Ara que ens trobem aplegats en aquest acte de cloenda, i mirem endarrere, podem afirmar que el pòsit que ens deixa aquesta marca cultural és més que positiva, tant per a Cervera com per a la Segarra. Les societats avançades s'han de configurar a partir d'uns valors ètics, de corresponsabilitat amb els seus ciutadans, de respecte amb el seu entorn, de valorització del seu llegat i de projecció sostenible de futur. I la cultura, cultura en majúscules, ens ofereix poder incidir en la societat d'una manera oberta, respectuosa, valenta i fins i tot transcendent. Donarem sentit, doncs, a la cultura com un valor institucional, instrumental i intrínsec. Crec que no és moment de fer un repàs exhaustiu de dades del que ha suposat aquest any cultural, però sí que em permeteu de només fer-ne unes veus pinzellades. 70 projectes desenvolupats, 122 accions culturals, més de 1.200 artistes, autors i creadors, dels quals un 72% de producció pròpia. 31 entitats de Cervera que han col·laborat, 21 entitats catalanes, i han col·laborat tots els centres educatius de Cervera. Una previsió final d'uns 40.000, anem a uns 37.000, uns 40.000 espectadors han passat i que van passant, perquè per exemple l'exposició del Barroc la tindrem fins a l'abril. Són dades que parlen per si soles. A Cervera
els seus veïns i visitants, hem viscut un any ple de dinamisme, d'interacció. Hem descobert nous formats culturals, noves disciplines. Ens hem sentit orgullosos de nosaltres mateixos i ens hem enlluernat amb les propostes d'arreu. Hem posat la mirada en la cultura popular, tan rica en la nostra ciutat. Hem mostrat orgullosos el nostre compromís amb la música, amb les arts musicals en general, les arts escèniques, les arts plàstiques, la literatura. És a dir, hem gaudit de totes les disciplines culturals. En terminologia pagesa, tot aquest any hem sembrat cultura per a nous públics. També hem recollit la feina feta per moltes entitats i associacions de la vila que fa molts anys que fan una gran tasca, especialment amb les activitats de cultura popular. Hem arranjat i compartit el nostre patrimoni, el nostre gran patrimoni que tenim a Cervera. Hem transformat perspectives i visions del fet cultural i hem projectat la nostra vila arreu del país. Sembrar, adobar, créixer, segar i difondre. Aquest és el cercle virtuós. Però la cultura, el fet cultural, no té sentit si no ens deixa penjada en el nostre cor, perquè no s'oblida un dels seus principals objectius, la transformació. Potser avui és aviat per copsar en què ha incidit i incidirà tot aquest dinamisme a la nostra ciutat i a la nostra comarca. Però sí que tenim el compromís ferm d'agafar aquest testimoni tan peuat, aixecar-lo ben amunt i que esdevingui un estímul per endegar noves iniciatives de caire cultural. Perquè, de fet, incidir en la cultura és incidir en el nostre benestar, material i immaterial. Mirem l'horitzó amb esperança i amb il·lusió, conscients que està ple de reptes, però que nosaltres els transformem en oportunitats. Cervera i la Segarra no ha tingut mai fàcil. Som gent treballadora, que estima la terra, que no defuig els seus compromisos amb ella i per això, amb els peus ben arrelats, aixequem orgullosos la mirada cap al futur i anirem devessat, com no, de la cultura. Aquest també és l'espit amb què volem traslladar el testimoni a la propera ciutat capital de la cultura catalana, el 2020, Vendell, i desitjar-los que respirin els aires fructífers de les manifestacions culturals, com ho hem fet nosaltres. Avui, a més, la consellera de Cultura ens ha fet un obsequi, com aquell que, quan acaba uns estudis o finalitza un bon projecte, rep la gratificació i el reconeixement. Així ho interpretem i així ho valorem, perquè el lliurament que ens ha fet abans a la PDIA de la consellera de la ciutat de Cervera és un regal que ens projecta cap als nostres arrels més profundes i ens fa sentir orgullosos dels nostres avantpassats. I aquest regal, que des de la consellera de Cultura l'han agafat del mercat privat, l'han restaurat i quedarà cedit al nostre arxiu comarcal, és el llibre de privilegis, una altra compilació del llibre de privilegis de la ciutat de Cervera. Un llibre singular, deu en tenim dos, i ara els estudiosos es posaran a estudiar i a comparar-lo amb l'altre que tenim, i compta un valor, un gran extraordinari valor històric. És un orgull, com a parell cap, poder recollir i acollir aquest bé patrimonial, que és de la ciutat, i és impulsat per la Cervera del segle XIV. I ara la posem a l'abast del nostre arxiu comarcal. Moltes gràcies, consellera, moltes gràcies al vostre equip. I ara, per acabar, aquest any 2019, donar les gràcies, que és el principal que ens toca fer nosaltres. Moltes gràcies pel suport als 13 patrocinadors, 9 empreses col·laboradores, 55 coproductors i 5 mitjans de comunicació oficial. També moltes gràcies a les administracions que amb el seu suport han fet possible aquest magnífic any cultural, la Generalitat de Catalunya i la Diputació de Lleida. Moltes gràcies a tota la gent que ha treballat a nivell tècnic, començant pels comissaris i acabant amb totes les persones que directament des de la PAIA, tots els tècnics de la PAIA hi han col·laborat d'alguna manera o altra, tots els d'altres administracions i tota la gent del món privat que ens ha ajudat i del món cultural. I alhora, tornar a agrair a l'Organització de la Capital de la Cultura Catalana que en el seu moment creguessin en nosaltres, creguessin que nosaltres, Cervera, la ciutat més petita amb habitants que ha ostentat aquest privilegi, ho podien fer bé, que ho han fet força bé i el futur ja ens ho dirà. Moltíssimes gràcies a tothom i ara toca el relleu al Vendell. Moltes gràcies. La Capital de la Cultura Catalana és una iniciativa transversal de ciutat,
i de país. Ho és de ciutat perquè fins ara han exercit com a referent cultural de l'àmbit lingüístic català durant un any sencer, l'any 2004 a Banyoles, l'any 2005 a Esparreguera, Amposta 2006, Lleida 2007, Perpinyà 2008, el 2009 fou Figueres, el 2010 Badalona, el 2011 Escaldes-Engordany Principat d'Andorra, el 2012 Tarragona, Ripoll el 2013, Barcelona el 2014, Vilafranca del Penedès el 2015, Vic el 2016, Reus el 2017, l'any 2018 i l'any passat Manresa, enguany Cervera, l'any vinent serà el Tor del Vendrell, a qui succeirà el 2021 Tortosa, i d'aquí quatre mesos coneixerem quina serà la capital de la cultura catalana de l'any 2022. I és també una iniciativa transversal de país perquè la nostra nació mil·lenària va ser un dels primers territoris del món en establir una capital cultural pròpia. En la cloenda de la molt exitosa capital de la cultura catalana Cervera 2019, la ciutat, de, per cert, com deia el PaenCap, de menys habitants que ha desenvolupat una capital de la cultura catalana, volem fer un agraïment i reconeixement a tothom qui ha participat a Cervera 2019. Especialment, si m'ho permeteu dir, a Ramon Royes, el PaenCap que va iniciar Cervera 2019, i a Ramon Auger, el PaenCap que ha liderat la segona part de la capital de la cultura catalana, Cervera 2019. Als seus equips i a totes les persones que de manera decidida i entusiasta heu participat a Cervera 2019. Finalment, avui que Cervera 2019 passa el testimoni al Vendrell 2020 i deixa formalment de ser capital de la cultura catalana en exercici, Cervera 2019 es converteix en capital cultural per sempre més. I esperem i aspirem que continueu fent de la cultura un element distintiu de la vostra identitat col·lectiva. Moltes felicitats, endavant, moltes gràcies. Cervera és una de les ciutats més importants de Catalunya en l'àmbit d'una cultura, la catalana, que viu en un mercat cada cop més ampli i competitiu, imposat des d'unes indústries culturals molt potents que les pròpies, molt més potents que les nostres, i que ha marcat un procés de globalització creixent. La història recent en remet a una lluita continuada pel restabliment d'una realitat cultural que ha sobreviscut durant molts anys en la repressió i al marge de la política cultural oficial, de la política d'un estat, dins d'una gradació d'etapes que van des de la clandestinitat, de la postguerra a la normalitat autonòmica i d'aquesta al moment actual en què la cultura catalana dels primers decennis del segle, com la llengua i la literatura, sia marcades, ja sia per mancances polítiques, ja sigui per mancances estructurals, es troba en clar desavantatge respecte d'altres cultures que gaudeixen d'estatalitat. Per això té tant de mèrit l'esforç de Cervera i la idea de compromís amb la societat i el país, perquè cadascuna de les activitats i propostes que tenen lloc en aquesta ciutat són activitats i propostes de tot el país. Amb el benentès que, darrere d'aquesta capitalitat cultural, hi ha planat sempre uns elements principals. D'una banda, la voluntat de la col·laboració de la gent i de les entitats de Cervera, i de l'altra, el suport de les institucions. Una capitalitat cultural no s'improvisa, ni és fruit de l'atzar, i en el cas de Cervera hi trobem un pòsit cultural de molts anys. La seva monumental activitat musical, encapçalada pel Conservatori i pel Curs Internacional de Música Emili Pujol, també les manifestacions cívico-culturals d'aquesta ciutat, que tenen una transcendència importantíssima, com l'Aquelarre, el Festival de Pasqua, la Passió Medieval, i sobretot el que té Cervera és una societat tothora organitzada que treballa a l'entorn de les colles de sardanistes, de les colles de campaners, dels diables, dels trabucaires, dels geganters, de tot allò que fa cultura. En resum, i vist des de l'àmbit local que tant la Paeria com la Diputació de Lleida representem, la cultura no és un luxe, sinó un bé comú, un dret social, un servei bàsic i una necessitat que cal protegir. I encara més en cultures minoritàries i sobretot minoritzades, com és la nostra. La creació d'un esdeveniment col·lectiu com la capitalitat cultural, adreçat a tot el domini català, és, a banda d'un gran encert, és una necessitat de país, sobretot quan un país no compta amb l'estabilitat que proporcionen les estructures polítiques d'un estat. I és que
tant o més que la convivència de cultures, els reptes als quals hem de fer front la cultura catalana són, principalment, i com he dit abans, el de la globalització i el de la unificació del consum cultural, artístic i literari, imposat des de les grans multinacionals del sector, però també i sobretot un estat que menysprea pobles i cultures i que, fins i tot, empresona, sanciona i persegueix els nostres representants polítics i civils. Enhorabona, doncs, a la ciutat de Cervera per l'excepcional tasca que està duent a terme en tots els àmbits i de forma ben especial a l'entorn del fet cultural, perquè la vostra capitalitat cultural, aquestes 200 activitats, més de 200 activitats i accions culturals que heu fet durant l'any, posicionen encara més la ciutat, la comarca i les Terres de Lleida com un dels referents culturals dels països catalans. I no puc acabar, evidentment, sense desitjar també molta sort per al municipi del Vendrell, digne successor de Cervera en la capitalitat cultural de Catalunya. Moltes gràcies i molta cultura. D'entrada, el que em toca com a alcalde de Vendrell és donar l'enhorabona a Cervera per un any, un 2019, brillant. Ens consta, de bona tinta que diuen, l'èxit rotund d'aquesta capitalitat. Per tant, enhorabona, felicitats. I l'objectiu que té el Vendrell és, i ho diré d'una manera molt clara, ser dignes successors de Cervera l'any que ve, l'any 2020. Que pel Vendrell, l'any 2020, a banda, o coincidint amb la capitalitat, és un any molt important, perquè fa 100 anys, el Vendrell, però el país, en definitiva, de l'orquestra Pau Casals. L'orquestra Pau Casals, o per dir-ho d'una altra manera, Pau Casals és fill del Vendrell, per tant, personatge il·lustre del país. I és un dels elements d'herència o de coincidència amb Cervera, la música. Però Pau Casals no només és un geni de la música, sinó, a més, és un personatge històric pels seus valors humanístics que transmet, en primer lloc i de manera molt clara, com un ferm defensor de la pau. Per tant, el 2020 al Vendrell serà un any en favor dels valors de la pau. I com deia, entre el Vendrell i Cervera tenim coses en comú. Si no m'equivoco, l'eslògan de Cervera és terra de foc i de passió. I nosaltres, amb humilitat, però considerem que el Vendrell és la capital del foc perquè, entre altres coses, tenim 9 colles de foc, 2 infantils, una colla centenària, els Diables del Vendrell, tenim un esdeveniment, un espectacle pirotècnic documentat des de finals del segle XIX i des de 1929, gairebé sempre per la Festa Major s'ha anat repetint, que és l'encesa del campanar, un espectacle de pirotècnia tenint el campanar com a punt d'encesa i com a monument principal. Per tant, en això també coincidim amb Cervera, amb el foc. Però sobretot jo crec que el que coincidim amb Cervera és amb la passió. Estic segur que cap altra ciutat ens supera, ni a Cervera ni al Vendrell, en la passió per la cultura. Moltes gràcies, enhorabona, i ens veiem l'any que ve al Vendrell. És un goig per aquesta consellera, és un honor i una responsabilitat ser aquí a la cloenda de l'any en què Cervera ha estat capital de la cultura catalana. La ciutat més petita de totes les que fins avui han tingut aquest títol. Ja ha estat dit, però també volia remarcar-ho. Cervera ha assolit els objectius d'aquesta capitalitat que s'adreça a tot el domini lingüístic i cultural català, la nació catalana sencera. Contribuir a ampliar la difusió, l'ús i el prestigi social de la llengua i la cultura catalanes. Incrementar la cohesió cultural de tot el territori. I, finalment, promocionar i projectar la ciutat, que és vostra, però que també és nostra, de tot el país, tant a l'interior com a l'exterior del país. Des del 18 de març de 2015, quan el PAE en cap de Cervera, Ramon Royes, i el president de l'Organització Capital de la Cultura Catalana, Xavier Tudela, van signar l'acord oficial fins avui, Cervera ha crescut i ha treballat amb el convenciment que ser seu de la capital de la cultura catalana
és una declaració d'intencions del model de ciutat que vol. Subscriu les paraules de l'alcalde quan deia que una ciutat que aposta per la cultura inverteix en coneixement, en llibertat, en progrés, en tolerància, en futur i en generositat. Segons la Declaració de Friburg, els drets humans són individuals i indivisibles, és a dir, que el dret a participar en la vida cultural, recollit en l'article 27 de la Declaració Universal dels Drets Humans, no es pot aplicar al marge de la resta de drets, llibertat d'expressió, educació, salut o habitatge. En aquest punt reclamo tots els drets que tenim els catalans que ens han estat privats aquests darrers temps. La cultura és el que som i el que hem après, i també el que volem ser i el que encara no hem après. La cultura no existeix per ella mateixa, la construïm les persones i ens permet constituir-nos en col·lectiu i explicar-nos nosaltres mateixos i el món. Precisament per això la cultura transforma i remou tots els sectors de la societat. La cultura és transversal i arriba a tots els àmbits i espais de relació en què ens movem les persones. És un ecosistema dinàmic i viu que capilaritza tota l'acció de govern a través dels plans interdepartamentals entre les diferents conselleries de la Generalitat, totes les quals impulsen polítiques d'intervenció cultural transversal en matèria de turisme cultural sostenible i patrimoni, presència del català a internet i tecnologies avançades, impuls de la cultura i la llengua a l'exterior, innovació educativa en les arts o promoció de la gestió de documents i dades en el marc de l'administració digital de la Generalitat. Això és cultura transversal o la transversalitat de la cultura. Deia l'escriptora Montserrat Roig que la cultura és l'opció política més revolucionària a llarg termini. Com a instrument de cohesió social, promou la igualtat de gènere i l'equitat, i en relació a una economia més creativa i sostenible, la cultura ens permet aprofitar les oportunitats del món digital per treballar de manera transversal i mostrar-nos el món com el que som. A Cervera heu tingut molt clar que ser capital de la cultura catalana el 2019 ha estat una oportunitat molt bona per consolidar la marca de ciutat que voleu. Heu aconseguit reforçar el treball en equip d'administracions i entitats locals a favor d'una agenda d'activitats i un projecte engrescador que va més enllà d'aquest 2019, que ja s'acaba, que s'acaba la capitalitat, però que projecta Cervera cap al futur. Una ciutat moderna, territorialment equilibrada, econòmicament pròspera i compromesa amb la cultura en la seva dimensió més àmplia. Vull donar l'enhorabona per la qualitat i la quantitat d'activitats culturals que han tingut lloc a la ciutat i que han deixat el pòsit per als propers anys. Enhorabona per tot el que heu fet. Enhorabona per la vostra visió i empenta per tirar endavant aquest repte que avui no acaba, sinó que continua. No voldria acabar aquestes meves paraules sense dedicar-ne algunes a l'entitat que des de fa 18 anys fa possible que 16 ciutats dels països catalans hagin estat fins avui capitals de la cultura catalana durant un any. Han estat dites totes cronològicament per Xavier Tudela i per tant no les repetiré. Però totes aquestes ciutats han estat representants abans que Cervera del mateix esperit amb què es va designar Atenes com la primera capital cultural d'Europa l'any 1985. La promoció cultural i, en el nostre cas, la voluntat d'ajudar a conèixer el patrimoni cultural situat en l'àmbit lingüístic català és el que ens ha mogut. I dues ciutats més, el Vendrell i Tortosa, ho seran l'any 2020 i el 2021, respectivament. Gràcies a tots per la vostra determinació per crear aquesta capitalitat cultural i per acollir-la totes aquestes ciutats durant tots aquests anys.
Deia Manuel de Pedrolo que, i llegeixo, i entre cometes, hem de defensar amb totes les conseqüències una cultura cansada de viure entre parèntesis, no volem viure entre parèntesis, i jo us encoratjo a remar tots junts en aquest sentit, a treure els parèntesis. Moltíssimes gràcies. Cultivaren. Cultivaran. Cultivaves. Respecte. País. Democràcia. Cultura. Cultura. Fruit. Dignitat. Futur. Passat. Cultivar. Cultivarem. Cultura. Sentiment. Expressió. Amor. Educació. Cultivaren. Cultura. Ànima. Cultivaran. Existència. Llengua. Cultivaren. Thank you.
La cultura es viva gracias a los que siempre son y a aquellos que han sido. La cultura que no fa las personas, sino las personas que fan la cultura. Es la visión política más revolucionaria a largo término y es viva en la medida que es conflictiva. Es la unión que plenos carreras y hombres nuestros. Es la red más profunda con la realidad. Es la fuerza compartida que mou y remou la vida. Es el que es fa y es desfa. Es el que es fa y es desfa.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.